artesanal de la comarca, avui explicarem com han fet els mininuclis aquests de poliestilè. Llavors, ho han repartit i d'això. El mòbil. Aquí tinc la petita xuleta que m'he fet a les meves estones. Llavors, primer de tot empezarem a marcar des del lateral aquest, que hi ha els dos positius de matximbrat, per al començar a tallar, tallarem això i cap dalt i tindrem dos cantos nets. Cal recordar que amb aquest costat tenim el negatiu que ens faria anar malament. El cul de la caixa seria 54,5 per 29,8, podeu fer 30. Els dos laterals farien 35 de alt per això de llarg. Si volguéssim a la zona d'alimentació tindre uns centímetres més, hauria de ser 36 o el que vulguem. Això seria el davant i el darrere, altura per ample. Si aquí fiquéssim 30, aquí hauria de ser 24. Llavors tindríem la tapa gran, que és la de dalt de tot, 48,5 per 23,8. Igual, si volguéssim fer 30, si volguéssim fer 30 d'ample seria 24. Llavors ens falta aquells dos tapetes, com heu pogut veure a l'altre vídeo, que hem de mirar si es pot aprofitar això, o si no aprofitarem d'altres retalls que tenim, o així. Aquesta placa fa 2,60 m per 60 d'ample. La manera que he pogut aprofitar més és aquesta. Llavors ens queda uns 98 centímetres de placa que aprofitaríem quasi per fer la meitat d'una altra. Seria tota la part de les petites i un lateral. Això vol dir que cada placa serviria per una caixa i mitja. Bueno, ara tallarem i continuarem el vídeo. Empezarem a tallar el material. Recomano feu amb caladora, si tinguéssiu altre material per tallar millor. Un cútex, el problema que hi ha que quan es fa el tall va trencar malament, però bueno, amb caladora amb la cavadora és fàcil, ràpid, i ara ja empezaria el muntatge. Potser recomanaria la mascareta, ja que estem en temps de mascaretes, que quedi tota la cara. Abans del muntatge, agafaríem els laterals i aquestes cares. Que ficaríem el que aguante els quadres. Llavors, per poder ficar el separador, les hauríem de tallar. Jo he aprofitat aquestes peces que podríem ficar qualsevol fusteta, qualsevol cosa que fes un centímetre d'ample. Jo he aprofitat, vaig canviar les finestres de la porta i em va sobrar retalls. Això ara ho tallarem per la meitat i traurem un centímetre al mig perquè pugui baixar. En resum, ja ho tenim tot tallat i ara el que farem és empezar a muntar. Però abans d'empezar a muntar, el que seria les tapes de davant i de darrere ficarem per aguantar l'escall, els quadres de les armes. Llavors, de la part de baix a la part de dalt, uns 24 centímetres. I ficarem dos bocins. Jo aquí aprofito el mateix que faig de separació, que és aquest material que vaig aprofitat de canviar les finestres. És aïllant també, té un centímetre d'ample, llavors ficarem aquí dos parts de centímetres. La mida d'això, com que fa 23,8, seran 12 centímetres de la vora cap al mig. No, 12 no, seria 11,5. 11,5. Llavors al mig queda un centímetre d'ample que pugui passar el separador. Pot passar. Llavors aquest l'enganxarem
aquest que és de 3 per 40. I bueno, ara per mirals. Per què ho fem ara? Perquè si ho fem després, quan la casa està muntada, hem de treballar per dins i és incòmode. I aquí, pues, el treball és més còmode. En comptes de no passar-nos, com que treballem amb material de 3 centímetres d'ample, més 1 són 4. Llavors, aquests ens van justet. No podem apretar massa, si no sobrepassarien. Bueno, enganxar les parts d'aquestes, hem agafat de 4,5 per 6 per 60. Així que 3 per aquí i 3 per l'altra banda. Llavors, per repartir la base, hem agafat aquestes arandeletes de 5,3 mil·límetres per 15. I bueno, ja muntat. Així aniríem muntant. Si voleu ajudar, el primer el que vaig fer va ser muntar una mica de cinta americana. Ficar una passada de cinta americana. Bueno, ja ho tenim muntat. Al final ja ho he fet, no hi ha avançat més. El que dèiem, per ficar això seria una mica incòmode i ara ja l'han ficat abans i és això. De terra aquí dalt 24 centímetres i d'això. Llavors, els 3 quadros hi caben. Llavors, i suficient holgura per poder treballar bé. La distància que tindríem d'aquí a aquí seria uns 10 centímetres, que calculant 3 o 4 per l'alimentador, 3 més per les tapes petites per poder treballar amb un nucli i no tindre l'altre obert, i 3 més per la tapa gran. Llavors, ara faltaria tallar el separador i ficar uns tornillets que més tard veurem. De separador, jo faig servir aquest material de policarbonat. Dóna la casualitat que la mida fa 28. Em va perfecte per l'altura. N'he fet a propòsit. Llavors tallarem el que fa la llargada de caixa, que seria uns 48 centímetres i mig. Sí. I traurem el plàstic aquest perquè ja no el fem servir. Apa, a marcar i tallar. Bueno, ja hem tret el plàstic, ja l'hem tallat. Això seria d'ample 48,5, però hauria de ser una miqueta menys, quasi un mil·límetre menys, perquè ha de passar per dins. En aquest cas, l'han tallat super justet, que em fa falta les dues mans per ficar-ho. Bueno, aquí el tenim ficat. Així s'agarra i super justet. Els 3 centímetres d'això. Jo perquè aprofito material i el 28 em anava bé. Si volguéssiu ficar un centímetre més, penseu a pujar un centímetre més o potser no caldria. Ara ens faltaria fer els forats d'entrada i sortida i aquí també ficarem un tornillet. A la meitat, aquí un tornillet no dels grans, sinó d'aquells més petits, del 3.040 per aquí. Perquè quan fiquem la meitat de la tapa,
tingui un apolladero aquí. Si hi ha l'aliment no cauria, però si no hi ha l'aliment podria obrir cap dins. Llavors, ara el ficarem, com que si no no puc gravar. I ficar. Bueno, ja ho tenim marcat. Més o menys han fet a la meitat, fa 54 i mig, però així avui han fet a 27 i a 7 de baix. Ficarem el mòbil al nostre apoyo. Així. Aquí està. Aquí està. Com que la tapa s'aguanta la meitat aquí i l'altra meitat a l'altre costat, en cap moment es tomba cap dins. Perquè si no tinguéssim el tornillo, hi hauria perill de que se'ns quedés així i poguessin travessar-ho així. És un detallet. Llavors, el separador jo els faig servir d'1 centímetre per les tapes petites. Perquè així, amb poca cosa, té un punt de pollo i així. Havia pensat també en ficar unes làmines de fullola i així, però veia que eren massa primes. Llavors, com que tinc aquest material per aprofitar, per ara ho farem així. Ara, aquí només ens cal fer les tapes petites, la tapa gran i el forat. A principi de tot havíem dit d'aprofitar aquella tapa i així, doncs serà que no. Així que dels retalls que ens ha quedat haurem de fer les tapes petites. La gran ja la tenim, però primer les petites. Ja tenim aquí les dues meitats. Les dues meitats haurien de ser d'ample 11,8 per 48,5, menys 48,5, un mil·límetre o algo, perquè si ho fem massa just patirem a l'hora de ficar-ho. Recomano potser a l'hora de tallar, que ahir ho vaig fer, avui no ho he fet, que avui ho he fet a mà, a alçada, amb la caladora. Llavors hi ha detallets que són un mil·límetre, dos, però no queda tan bé. Ahir, quan vaig fer el primer prototip i així, sempre vaig anar amb una guia, em ficava al costat un regle i lliscant pel regle anava molt millor. Els detalls van quedar millor. Avui els detallets, cal dir que sempre feia una peça, midia una altra vegada, ara ho hem tirat tot d'una tirada, n'he avançat més, però els detallets són els detallets. Llavors, si ho feu en guia, millor. Llavors, aquí seria l'altra meitat. I aquí tindríem l'altra meitat. Aquestes tapes, vull dir, soles pel fet que tinguem d'estar treballant amb un nucli i no es barregin les abelles de l'altre nucli. És per separar. I llavors ja ficarem la tapa. I així ja ho tindríem tot. Ara mateix sol ens falta fer el forat. El forat el farem, jo el faig amb aquesta peça. Si no la teniu podeu fer un quadradet. Abans de muntar, tallar aquí un quadrat, que podríeu aprofitar amb un altre trosset per fer un tap. Jo amb això, per tapar-ho, amb un tap de vi, de suro, per si les tinc de transportar, que al principi no cal dir transportar. De detalls que podem dir, cal dir que el nucli és per un cert temps curt, no massa llarg, que no han d'estar tot l'hivern a dins o tot l'estiu a dins. Per caixes per treballar amb caixes, fer una caixa d'abelles i per excaure mel així tot l'any, però el que he anat llegint en alguns foros és aconsellable perquè quan vols caure quadros estan enganxats i per fer palanques trenca. Llavors, això és per fer el nucli
la reina que neixi aquí dins fins que surt, fins que empeci a pondre, són 20 dies i que puguem tindre aquí dins l'aixam aquest uns 30 dies. No dóna temps. Llavors, ara he muntat molt més caixa i a veure com anirà. Sobretot, a fer els forats. Ja tindríem la caixa finalitzada. Procurar sempre, és un detall, els forats estiguin sempre al mateix costat. Podem apujar. Com que tinc cinta de grisa de colors, he ficat cinta de colors. Podríem fer que ells reconeixessin pintar o alguna cosa. Aquí faltaria ficar el meu número d'explotació, que ho ficaré quan ja enceta el pot d'esprai, que tinc una planxa. I llavors aprofitaré el dia que obren l'esprai, pintar-ho tot. A cada caixa d'aquestes hem de comptar que pesa 1,2 kg, 100 quadros, fàcil de transport. Si no teniu cinta de colors, podeu pintar o fer dibuixets, però deixar una marca visual de color. Ja estaria. Més o menys. Aquí està tot. Aquí tenim 8 mininuclis, que seria un total de 16, i confio que no s'hagi fet massa llarg aquest pedazo de vídeo que han fet de tanta estona. A l'estiu ja aniré comentant de tal com van els mininuclis i ja us comentaré, a veure si va molt bé, si no va gaire bé o si ho engeguem tota la merda. Per ara la il·lusió ja la tenim i bueno, que us hagi agradat força i que hàgiu après alguna cosa. Vinga, nois, fins una altra.